L'entrenador de vòlei, el primer entrenador, és l'Enric Bescós, que va ser un dels meus primers entrenadors quan jo vaig començar amb el tema del vòlei fa uns 16 anys, i hem guardat molt bona amistat, i quan li van oferir el puesto a la URB per ser l'entrenador, se va ficar en contacte amb mi perquè volia que jo jugués i vam decidir que li faria un cop de mà com a segon entrenador, tant amb les noies com amb els nois. I la veritat que hem entrenat menys del que ens agradaria perquè no tenim la disponibilitat que ens agradaria, ni els nois ni les noies, ja que tots estudiem i encara que se puguin convalidar, hi ha pràctiques que les nostres companyes no se poden saltar, els nostres companys han d'anar-hi. Tot i així hem gaudit, s'han conegut noies que no coneixien entre elles, els nois sí que ens coneixíem gairebé tots, i ha sigut una experiència xula que la veritat que als dos entrenadors ens agradaria repetir l'any vinent. La veritat que, parlant des de la meva opinió, jo soc entrenador de noies des de fa molts anys al club Vòlei Sant Pere i Sant Pau, i quan vam fer això de tapar-nos l'ull per fer la foto, era un acte que ja havíem fet nosaltres al club i la veritat que estic molt a favor perquè se li dona molt poca importància a l'esport femení. A la televisió, a la ràdio, a qualsevol lloc sempre tenen menys visibilitat que els nois i jo crec que no hauria de ser així, ja que podem gaudir moltíssim de veure esport femení, de veure esport masculí i de veure qualsevol tipus d'esport indiferentment del sexe dels equips.